Què és la menstruació? La menstruació és una etapa de les dones que passa cada mes. Aquesta etapa comença entre els 10 i els 18 anys i acaba als 60 anys normalment. En cas de que no et vegi la regla, pot ser que tinguis una malaltia o estiguis embarassada. Per això, consulta a un metge. Els materials que més s'utilitzen són el tampó, la compresa i la copa menstrual. La més recomanable i menys dolorosa és la compresa. Com es posa un tampó? Has d'obrir les cames, agafar el tampó i ficar-lo dintre de la vagina. Com es posa una compresa? Has d'agafar unes calcetes i una compresa. Obrim les ales de la compresa i les enganxem a les calcetes. Com es posa la copa menstrual? Has d'obrir les cames i doblegar-ho per la meitat i posar-lo a dins de la vagina. Esperem que us hagi agradat el treball que hem fet i l'hagueu entès. Adeu!